entrem en matèria. Una de les notícies perquè n'hi ha moltes avui econòmiques que m'han cridat l'atenció, per què en pensa el professor, és que Christine Lagarde, que serà, és ja la nova capdavantera del Fons Monetari Internacional, cobrarà un 11% més que Dominique Strauss-Kahn al capdavant del Fons Monetari. Mira. Uns 325.000 euros l'any. Ho ha confirmat el mateix organisme que, a canvi, i per evitar nous escàndols, exigirà a Lagarde un comportament més ètic. El Teddy Bautista cobrava, si no fa el mateix, Doncs miri, però potser el nou Teddy Bautista, que no sé, ja veurem qui és, potser serà Víctor Manuel o vés a saber qui, potser també li diran que en contrapartida doncs li exigiran un comportament més ètic. Home, com a argument em sembla molt pobre, no? O sigui, tu cobraràs un 11% més, però a canvi t'has de portar bé. Home, però escolti, ja se suposa, no?, que el càrrec implica que et portis bé? Sí, i el Dominique Strauss-Kahn fins a nova ordre s'ha portat bé. Per això li dic. Fins que no sigui declarat culpable és innocent. I per tant no entenc ben bé què vol dir això de que s'ha de portar bé. Però està bé que... Li exigiran un comportament més ètic. Clar, dius, o sigui, a mi la sensació que tinc és que li cobrarà un 11% més que Dominique Strauss-Kahn i ja està. I aleshores ho vestim aquí a canvi de que es portarà bé. Però escolti, se suposa que... Estàs segur que són 325.000 euros i no dòlars? Perquè, clar, segons la nota que tinc jo, són euros. Ara, euros. Si ho podem acabar de confirmar, són euros o dòlars, per què? No, perquè com que el dòlar està molt baix, potser ella ha exigit un salari en euros, i aleshores, clar, quan baixa l'euro, el seu salari en dòlars puja. Jo puc entendre que ella exigeixi un sou equiparable potser el que estava cobrant, no ho sé, però que a canvi, que l'excusa sigui que es porti bé... No, jo crec que això no crec que li hagin imposat aquesta excusa, no sé d'on ha sortit aquesta notícia, però el que clarament aquesta és una institució que ara mateix és molt important per molts països, fa 5-6 anys... Euros, confirmem? Euros. 467.940 dòlars, 323.234 euros. Molt bé. I això és 11% més que el Strauss-Kahn. Molt bé. A veure, a canvi de que es porti bé. Això no sé d'on ha sortit aquesta notícia, però a veure, tots els directius de les grans institucions internacionals, aquesta, Banc Mundial, les Nacions Unides, els Consells Europeus, tothom, en teoria, té l'obligació de comportar-se èticament i, per tant, no crec que se li pagui més per comportar-se èticament perquè està dins de les obligacions del càrrec comportar-se èticament. Sí que m'ha cridat l'atenció que no és economista. Sí. Aquesta dona és... de fet, és la primera dona que és directora gerent del Fons Monetari. També havia sigut la primera dona que ha sigut ministra d'Economia d'un país del G8. En un moment de crisi a tota Europa ha sigut de les que millor s'ha pogut portar el seu país durant aquesta crisi. Fins i tot ha tingut mencions honorífiques en els diaris que és la millor ministra d'Economia de tots els països de la Unió Europea, i és una dona que ella forma part del Fòrum Econòmic Mundial i, per tant, jo la conec una mica, i és una dona que sembla molt llesta, sap molt d'economia, encara que no hagi estudiat economia. A diferència de gairebé tots els francesos, parla perfectament l'anglès. Suposo que és perquè ella va estudiar als Estats Units quan era petita, i a més el seu pare era professor d'anglès a França. I això fa que països com els Estats Units l'hagin votat o l'hagin acceptat com a candidata, tot i que ara semblava que era el moment per posar una persona d'un país emergent. I com a cosa curiosa, a mi el que em crida l'atenció és que ella sempre posa com a una de les raons per les quals ha tingut èxit i ha fet les coses bé, tant en el món de l'empresa privada com en el món del sector públic, perquè ho ha fet bé a tot arreu, és que ella formava part de l'equip olímpic de natació sincronitzada. I això ella sempre diu que és una cosa que li ha posat disciplina
i una capacitat de treballar en equip que d'altres no tenen. I a mi, ja sabeu que a mi sempre m'agrada, encara que la gent pensi que els esportistes doncs, no tenen cultura, no tenen educació, doncs ja sabeu que a mi sempre m'agrada posar exemples d'èxits esportius perquè la resta de la societat que figura que som més llestos i més preparats, aprenguem, perquè n'hi ha moltes coses que hem d'aprendre dels esports. Doncs aquesta també és una lliçó que aquesta senyora, que la directora gerent del Fons Monetari, sempre li agrada dir que ella ha après la disciplina i l'èxit, l'ha après de ser una esportista d'èlit, en aquest cas de natació sincronitzada. La natació veig que té futur, perquè la nova dona d'Alberto de Mónaco també era nedadora, també era nedadora de Sud-àfrica. Vull dir que... No, a veure, la natació sincronitzada ha de ser complicadíssim. A part de necessitar la part atlètica, la força, per mantenir-se sobre l'aigua. La coreografia, hores i hores. A part del ritme i la capacitat de treballar amb equip. I la respiració? 8 persones, que a vegades són 8, no? A vegades són 4, a vegades són 2, a vegades una sola, però 8 vegades... O una sola no sé si n'hi ha, no? No sé. No seria sincronitzat, llavors, no? Dues, segur. Però que entrenen més de 8 hores al dia? Això sí. És tremendo. És una cosa, clar, les persones que s'han dedicat a això, doncs, acaben tenint una disciplina i acaben aprenent a treballar en un equip, perquè, clar, si tu ho fas molt bé, però la resta de l'equip no ho fa bé, passa com el Cristiano Ronaldo, no? I el que importa aquí és l'equip, no l'individu. Ara que parla del Cristiano, el Madrid ha fitxat un nou jugador. Aquest pas li canviaran tots els jugadors. El Coentrao, no, el portuguès, el Coentrao. Sí. He dit perquè no paren de... Com que no s'hi trobava bé amb els que hi havia, ja en portem 6 de fitxatges. 6. I aquí estem refitxant, que és una altra manera de... Escolti, perdoni, que els que manin aquests organismes siguin sempre francesos és una casualitat. És normal. No és una casualitat, és una cosa que siguin francesos ha sigut casualitat que els dos últims siguin francesos. Abans d'aquests era espanyol, era el Rodrigo Rato. Ho va fer molt bé. Ho va fer molt bé, sí, és veritat. Però el que sí que és normal és que siguin europeus. Bueno, normal, és una tradició. Aquests són els organismes que es van crear arrel de la Segona Guerra Mundial, per preservar la pau per la resta dels temps. Es van crear tot d'institucions, unes que era com una mena Parlament Mundial, que eren les Nacions Unides, una altra que era un centre per ajudar els països pobres a convertir-se en rics, que això era el Banc Mundial, i aquesta, que és el Fons Monetari, que es dedicava bàsicament a preservar l'estabilitat financera i monetària del món, no? I clar, els qui posaven els diners, tot i que això eren institucions mundials, qui posaven els diners bàsicament eren Europa i Estats Units. I aleshores van dir, com qualsevol empresa, el soci capitalista és el que posa els diners i per tant és el que decideix qui són els directors, no? I llavors hi ha hagut una mena de tradició que feia que el Fons Monetari Internacional sempre el líder, el director gerent, era un europeu, mentre que en el Banc Mundial, que és la institució germana que està a l'altra banda del carrer 19, també a Washington, doncs sempre fos americà. El que passa és que les coses han canviat bastant. Perquè ara els països pobres ja no són tan pobres, de fet ja no els hi diem ni pobres, ja els hi diem països emergents. Molts d'aquests tenen molts diners, com la Xina, i estan intentant comprar accions, estan intentant posar més diners en aquestes institucions per poder manar. I aleshores els europeus i els americans no els deixem. I llavors, què passa? Doncs que ara aquests països són molt més rics del que la seva proporció en el Fons Monetari indicaria, haurien de tenir més representatividad. Pero perdón, y los pobres tienen que quedarse de pobres, porque si no, si ahí todos somos ricos, entonces la cosa no funciona, profesor. Perquè hi hagi rics hi ha d'haver pobres, professor. No, això no és veritat. Sí, no, perquè los pobres estan escolti, les seves teories no m'interessen. Pues és veritat. Això és el que diu Carmen Lomana. Si això fos veritat... Què? Senyor Canyelles, ¿no? Sí, soy yo. Senyor Canyelles. La cultura en persona. La cultura de lo normal, de la vida. Digui, professor. Si això fos veritat, la riquesa que hi ha al planeta, a la Terra, sempre seria la mateixa. I si sempre la riquesa fos la mateixa, cada vegada que un es fa ric n'hi hauria d'haver un que es fa pobre, perquè la suma hauria de ser la mateixa. Perdoni, però això va així. Però això no és veritat. Això no és veritat. La riquesa cada dia és més gran i per tant és possible que els països rics o que els ciutadans dels països rics siguin cada dia més rics sense fer que els ciutadans dels països pobres siguin cada dia més pobres. Però en qualsevol cas,
és un fet, no sé si és possible o no és possible, però és un fet de que els xinesos cada dia són més rics, de que els indis cada dia són més rics, de que els africans cada dia són més rics, de que els llatinoamericans, després de la davallada dels anys 80 i 90, ara es tornen a recuperar i són cada dia més rics, i per tant ells volen exigir, en aquestes institucions, volen més poder. I tot això passa en un moment en el que ells estan fent les coses bé, ells estan creixent, ells cada dia són més rics, i nosaltres ho estem fent malament. Tant a Europa, que tenim greus problemes amb Grècia, amb Portugal, amb Irlanda, amb Espanya, i als Estats Units, que també tenen un gravíssim problema de deute i que no estan creixent com estaven creixent, doncs ara resulta que s'han invertit les cartes. Resulta que ara el Fons Monetari, que s'havia creat, diguem, per ajudar a solucionar els problemes financers dels països pobres, i sempre era un país que intervenia a Àsia, era un país que intervenia moltíssim a Sud-amèrica, era un país que intervenia a l'Àfrica, ara de sobte el tenim a Grècia. I clar, tant donant lliçons pel món, nosaltres els rics, i explicant a tothom com s'han de fer les coses, doncs ara els països emergents diuen, eps, cuidado, que no tenim ni idea de com es fan les coses, posem un director gerent. S'havien discutit de diversos països, sobretot un mexicà, però al final els europeus i els americans s'han tornat a liar, i com que tenen majoria de vots, doncs ha tornat a ser un europeu. Dos coses. Primera, natació sincronitzada. Sí que hi ha possibilitat de... És individual. Individual. La Mangual té més d'una medalla en individual. Està bé, sí, molt bé. Existeix. Ara que parlava vostè del deute, l'altre dia va haver unes declaracions que a mi em van cridar molt l'atenció del president dels Estats Units, Barack Obama, que no he vist que se l'hagi fet massa ressò als mitjans. Va advertir la setmana passada dels riscos als que es podria enfrontar el país, és a dir, Estats Units, en cas que no s'arribi a un acord per incrementar el sostre de deute. El deute brut de l'estat federal, situat en uns 14,3 milions de dòlars, va arribar al mes de maig al sostre autoritzat pel Congrés. I segons estima el Tresor, el 2 d'agost el país ja no podrà reemborsar els préstecs contrets si el Congrés no modifica a l'alça aquest sostre de deute. I Barack Obama en un discurs va dir: o el Congrés modifica aquest sostre d'endeutament o als Estats Units farà suspensió de pagaments. O es pot? I això ho vaig veure i ho he Sí. vist que s'ha comentat poquíssim. Clar, Sí, estem parlant d'Estats Units. Sí, això és una cosa que és una antiga tradició també, que ve no de la Segona Guerra Mundial, sinó de la Primera Guerra Mundial, quan els Estats Units, per finançar la guerra, van emetre el que anomenaven els bons patriòtics. Uns bons que era no patriòtics, bons de la llibertat, que eren per finançar, no? Perquè els rics deixessin calés al govern perquè el govern tingués la possibilitat d'anar a lluitar contra les dictadures a Europa. Això és la Primera Guerra Mundial. Això és la Primera Guerra Mundial. Llavors, clar, el govern es va endeutar molt i allà els americans són una mica diferent de nosaltres. Els americans tenen por del govern. Els americans són els hereus dels europeus que van ser expulsats, la gent que ha estat perseguida pel govern o per les religions. Són gent que ja ve amb la lliçó presa. Exacte. I, per tant, al govern li tenen molta por i van dir, ostres, que ara el govern s'endeutarà fins al clatell i al final el deute del govern l'hem de pagar nosaltres. I aleshores van fer una llei que prohibia al govern endeutar-se més d'una determinada quantitat. Però això està bé. Sí, tant. Això si s'hagués fet aquí a Catalunya no estaríem potser tan malament. Depèn amb qui parlis. Exacte, aleshores a Catalunya potser el deute o a Espanya o a Europa no tindríem tants deutes. El que passa és que, clar, el govern, aquesta llei diu que el govern té un límit i aquest límit l'imposa el Congrés. Però, clar, aleshores al Congrés es poden posar d'acord i posar el límit. Que és el que demana Barack Obama. Exacte. Aquest límit ha anat pujant a través dels anys, va arribar, ha anat pujant des de l'any 1917 fins al 1981, el Reagan el va pujar per primera vegada per sobre el que ells diuen trilió de dòlars, que nosaltres diríem bilió de dòlars, és a dir, un milió de milions de dòlars. Jo amb aquestes xifres, com si em diu 1.000 pessetes. Doncs molts calés, i aleshores el febrer de l'any passat... El cachete da 300 euros nomás. Me he notado una ya. Perdoni, No sé què dir. Vol no interrompre? Al febrer del 2010, el Congrés va autoritzar, arrel de la crisi del 2007-2008, el plan Bush, el plan de rescat dels bancs, tot això, doncs es va permetre que el govern arribés a 14,3 bilions, 14,3 milions d'euros, i aquest resultat al maig es va arribar a aquest límit.
i ara s'han donat una pròrroga, però clar, és una batalla política igual que passa a Espanya, que hi ha les dretes que volen que el govern deixi de gastar i hi ha les esquerres que diuen que el que s'ha de fer no és deixar de gastar, sinó pujar els impostos, sobretot els impostos dels rics, i clar, no es posaran d'acord, com sempre passa, fins al dia 2 d'agost a les 12 de la nit, quan ja no hi hagi més capacitat de maniobra, i aleshores en aquell moment suposo jo que augmentaran el límit, perquè és no que veu si no... possible, vostè, que els Estats Units faci suspensió de pagaments. No és que faci suspensió de pagaments, és que no podrà emetre més deute, i aleshores, si tu no pots emetre deute, llavors la teva despesa ha de ser igual als teus ingressos. I llavors hi ha coses que tu fins ara estaves comprant que no podràs comprar. No? Si tu fins ara estaves gastant 1.500 i només guanyaves 1.000, sí, els altres 500 els podies anar demanant prestat cada mes, demanaves prestat 500, però clar, si de sobte el banc diu no et deixo, a partir del mes que ve no et deixo 500, aleshores tu només pots gastar 1.000. Pots gastar el que ingresses. Aquí hi ha un deute que es va acumulant. Exacte, llavors aquests 500 que tu deixes de gastar serà una decisió del govern nord-americà que és el que no paga. Normalment el que fan, alguna vegada passat durant unes hores que no s'han posat d'acord, què fan? Doncs envien els funcionaris cap a casa. Com que no poden pagar, doncs avui no treballa ningú. Però aleshores no cobren. No cobren, i només deixen els policies, els militars que estan a la guerra de l'Afganistan, congelen totes les despeses. Aleshores el que es té por que passi és que passarà amb els mercats financers internacionals si de sobte els Estats Units no paga els interessos, perquè alguna cosa hauran de deixar de pagar. Perdoni, però és que estem parlant d'Estats Units. Estem parlant d'Estats Units, el pal de paller del sistema financer mundial. Que clar, és que quan vaig sentir això de Barack Obama... Sí, que passa que això és una cosa política, és una estratègia política. El Barack Obama ara acollonien els republicans i dir, si no us baixeu els pantalons i em deixeu pujar impostos, doncs no serà un desastre. També tenen maneres de salvar aquesta estratègia, que és fer servir els fons de pensions dels treballadors dels treballadors federals, els treballadors del govern. Però està permès, això. La seguretat social del sector públic, és una cosa que administra el Barack Obama, i aleshores té tots uns diners guardats que serveixen per pagar les pensions dels treballadors a mesura que es van jubilant. Doncs tots aquests diners que tenen guardats, doncs, en un momento dado, que diria el Cruyff, doncs els poden utilitzar. Per tant, jo perill de catàstrofe financera no el veig. Ara de moment és una batalla política per aviam qui dona el braç a torça abans, demòcrates o republicans. Parlant de països que estan parlant d'aquesta definició de suspensió de pagaments, l'Agència de Qualificació de Risc Standard & Poor's posa en dubte el segon rescat de Grècia i adverteix que si es tira endavant la proposta francesa per qui participi el sector privat es podria rebaixar encara més la nota de solvència del país fins a arribar al nivell de suspensió de pagaments. A veure, aquesta combinació que vol fer l'Angela Merkel i en aquest cas Sarkozy, de que s'involucrin també els inversors privats, cap a on va tot això? I de fet això és una idea de la Christine Lagarde, que bàsicament imaginem-nos que tenim que Grècia té deute, no? Que sí, molta, i ha de pagar el dia 30 d'agost, ha de tornar els calés, no? I llavors, clar, un cop torna els calés es queda ell sense calés per pagar funcionaris, per pagar els hospitals i tal. Aleshores, el que no volen els governs europeus, i ara explicaré per què, no volen els governs europeus que no paguin els grecs. Que no paguin, que no volen que no paguin. No volen que els bancs que li han deixat prestat, se t'han deixat prestat 1.000 milions, doncs que es digui que no els han tornat. I aleshores una manera de tornar-ho però no tornar-ho, de no tornar-ho sense que no es noti, és que els bancs voluntàriament no sabem bé què vol dir, és a dir, alguna pressió els deuen estar fotent, però voluntàriament diuen, escolta'm, quan els grecs et tornin 1.000 milions, tu immediatament els hi tornes a deixar. Els hi tornes a deixar. Però qui els hi torna a deixar? El banc ja? El privat? El banc. És a dir, Grècia paga el Banc Sabadell, el Banc Sabadell li torna 1.000 milions que li havia demanat prestat, li torna els calés, i el Banc Sabadell, en lloc d'agafar-los, li torna. Diu, bueno, te'ls torno a deixar 30 anys més. De fet... En quin interès? El mateix? Amb un altre tipus d'interès, també de... No, res, que costa de seguir. Bàsicament, el que vol dir és que Grècia no torna els calés, no? Perquè seria un teatre, seria fer veure que el torna i després me'ls tornes a deixar. Seria com si Grècia no tornés els calés. És a dir, seria com si Grècia fes fallida. Però no seria una fallida, perquè seria un crèdit voluntari dels bancs. Sí, però això, perdoni, de l'economia, jo cada dia li he de dir... Cada dia estic més fascinat, però o sigui, pots fer
trucs... Bueno, prestidigitador. No, perquè, clar, o sigui... Has de convèncer els bancs que s'hi avinguin, Clar, algú que pensa, li direm al banc que li tornen els calés, però tan bon punt li han tornat, ell els torna a deixar. Sí. Per tant, no li tornarien. No li tornarien. De fet, el que està dient, la notícia que tu m'has llegit, el que diu, en realitat diu... Perquè llegit així no en tenim massa cosa. Exacte, però el que està dient és dir, ei, senyors, que no ens esteu enganyant, que això és fallida. En realitat, els grecs no estan tornant els calés. Si tu em tornes calés 5 minuts i després jo, per obligació voluntària, te'ls haig de tornar a deixar fins d'aquí 30 anys, és com si tu, el deute que m'havies de tornar, no me'l tornaràs fins d'aquí 30 anys. Ja te'l tornaré, I això és el que s'anomena fallida. No, però si te'l torno, no. Una reestructuració del deute que en lloc de pagar ara, te'l pagarem a 30 anys. Això és el que volíem evitar. Però això és el que tira endavant? No, encara no se sap. Això és el que avui Standard & Poor's diu, si vosaltres feu això serà com si fos una fallida. I quina és la importància de que això s'anomeni fallida o no s'anomeni fallida? Per què volen fer aquesta mena de vertical pont financera perquè hi hagi una suspensió de pagaments sense suspendre pagaments? Doncs perquè hi ha una regla que impedeix en els bancs utilitzar els bons, les obligacions, els crèdits que han deixat a Grècia, utilitzar-los com a garantia per demanar nous préstecs. És a dir, el Banc Sabadell, si el Banc Sabadell li deixa calés a Grècia, que no sé si li ha deixat, potser no hauria de dir Banc Sabadell, un banc alemany, un banc alemany deixa 1.000 milions, li ha deixat 1.000 milions a Grècia. Sí. Aleshores, i el banc aquest rep un paperet que diu le debo 1.000 milions. 1.000 milions. Vale? Aleshores, amb aquest paperet no fa res el banc. Aquest paperet no fa res. Aquest banc el que vol és aquests 1.000 milions fer-los treballar. Aleshores, se'n van al Banc Central Europeu i els hi diuen, em podríeu deixar vosaltres a mi 1.000 milions? Perquè els meus 1.000 els té Grècia? Perquè els meus 1.000 els té Grècia. I el banc diu, i quina garantia em dones tu? El paperet. El paperet de Grècia. Igual que quan tu demanes un crèdit, el banc et diu quina garantia, tu dius la casa, la hipoteca, la casa. Doncs aquí la garantia seria aquest paperet. Si jo no puc pagar, tranquil, que vindrà a Grècia i t'ho paga. Però clar, el Banc Central Europeu no t'agafarà aquest paper com a garantia per què? Si Grècia està en fallida. Clar. Bueno, però hi ha tot un país al darrere. No, però aquest és hi ha una llei que diu que si un país està en fallida, els bons no es poden agafar com a garantia. I per això tots els bancs europeus que tenen deute grec i que ara estan demanant préstecs amb garantia de Grècia, si Grècia fes fallida, si el truco de l'almendrugo aquest que he explicat ara colés, no passaria res, però si no cola i diuen que ha fet fallida, aleshores ningú podrà demanar crèdit. Exacte. Lo qual s'ensorrarà el sistema, perquè clar, els bancs no volen, els bancs el que volen és fer servir els diners i fer-los circular. Però per tant, professor, el truc ha de colar per nassos. El truc ha de colar per nassos, i aquí l'Standard & Poor's avui ha ficat la pota i tots els polítics deuen estar començant per la Lagarde. Diu, què collons estàs dient? Que no veus que ens ensorra el xiringuito? Però clar, l'Standard & Poor's és la seva obligació, perquè després, si això peta, tothom dirà com és que les agències de rating no ens van avisar, com ja estem dient ara tots. Per tant, ells diuen, senyors, aquí ens voleu colar un truco, que tothom sàpiga que és un truco, que això és una fallida enmascarada, però la qüestió és encoberta. dir que no hi ha fallida. No, home, la qüestió que no ho he entès. Es tracta de fer simular una cosa que no és. Fer veure que no és una fallida, perquè si no, els bonos... Teatro. No deixaran diners a ningú. Aleshores, una pregunta que ve relació a... En fi, en aquest cas, una proposta que ha fet Ramon Tremosa. Vostè creu que el Banc Central Europeu ha de comprar deute grec o no? Ho dic perquè aquests dies l'eurodiputat Ramon Tremosa, membre de la Comissió d'Economia de l'Eurocambra, ha traslladat a Jean-Claude Trichet la preocupació d'alguns companys per aquesta compra massiva de deute grec, que es veu que també l'executa el Banc Central Europeu. Diu Tremosa que si es produís la temuda quita de deute, en aquest cas grec, el Banc Central Europeu seria el principal perjudicat. Clar, ara el Ramon Tremosa, que és un bon economista... Què és el que està... Ell està alertant d'això. Està alertant, clar, el Banc Central Europeu en realitat és un banc públic. És com el Banco d'Espanya, que en realitat el Banco d'Espanya és dels ciutadans d'Espanya. Ara el Banco d'Espanya ja no fa aquestes coses perquè no pot imprimir diners, sinó que ho fa el Banc Central Europeu, però és un banc públic, és un banc de tots. I per tant, si el Banc Central Europeu compra uns bons que tothom sap que no es pagaran mai,
en realitat està repartint les pèrdues per tots els contribuents, que som els propietaris del Banc Central Europeu. I, per tant, és una mala idea que el Banc Central Europeu compri deute grec si sap que farà fallida, de la mateixa manera que és una mala idea que un banc o una caixa normals i corrents comprin deute grec si saben que farà fallida, perquè els propietaris d'aquesta empresa, d'aquest banc que els hi deixa calés, sortiran perdent. Clar, el Banc Central Europeu pensa que és... que ho ha de fer. És una institució que la seva obligació és salvar el sistema financer, però, clar, els contribuents i el Ramon Tremosa, com a representant polític a Europa, perquè és un membre escollit al Parlament Europeu, doncs ell ha de vetllar pels contribuents catalans que paguem impostos i que, d'alguna manera, ens poden desaparèixer els calés si el Banc Central Europeu no fa les coses bé. Bé, avui l'estem aprofitant al màxim, estem traient suc com una taronja, i abans de que marxi... avui ens ha sorprès un informe, sorprès ho dic perquè no estàvem esperant aquest informe, un informe del Servei d'Estudis de Catalunya Caixa que l'economia catalana creixerà l'1,6 al 2012, tot i que això no suposarà un increment dels llocs de treball. L'autor de l'estudi és un vell conegut seu, l'economista Josep Oliver, exprofessor meu de l'Autònoma. I company de tertúlia, d'unes tertúlies, que faltaven els ganivets. Atribueix el creixement al rècord de turistes que s'espera per aquest estiu i manifesta que el pitjor de la crisi ja ha quedat enrere. Ja ha passat. El pitjor de la crisi està endarrere. Si en aquests propers 6 anys, com deia, recuperem els 450.000 llocs de treball que vam perdre, jo crec que com a país, en fi, ens podríem estar ben contents. Quina valoració fa d'aquestes dades? Vostè no està amb les dades de futur d'economia, vostè sempre diu que és futuròleg, vostè. No, és que ha dit una cosa molt important. Sí. Escolta, ha dit sí. Si en els propers 6 anys recuperem 450.000 llocs de treball, podrem estar contents, i jo estem d'acord. Sí que recuperem. La pregunta és, recuperarem 450.000 llocs de treball en els propers 6 anys? No ho sé. Si és veritat que la crisi s'ha acabat, doncs segurament la cosa anirà cap amunt i recuperarem llocs de treball. Jo el que no sé és si la crisi ja ha acabat. Com ja sabeu, les coses de futur no en sé. I per tant no... Bé, més cos, diu, la previsió pel que fa a l'ocupació és acabar amb una taxa d'atur del 18% al 2011 i del 17,9% de cara al 2012. Diu Oliver que si la situació a Europa es manté en 3 anys, l'economia catalana podrà tornar a créixer al 3%. Que situa al voltant del 2014. Ha destacat que en el mercat exterior les notícies són bones perquè Catalunya continua exportant uns 50.000 milions d'euros a l'any. I per acabar, diu que hi ha temor a que es produeixi un excés de risc en el cas d'Espanya. Devem als bancs estrangers 987.000 milions de dòlars tant de deute privat com de públic. De totes aquestes dades, alguna que li cridi l'atenció? Sí, té raó amb el tema de les dades de futur, de si el 14 o el 15 o no sé quin any sortirem, això no en tinc ni idea i suposo que ningú en té ni idea. És veritat una cosa que l'economia catalana, quan el seu mercat principal, que és el mercat domèstic, no creix, els empresaris catalans s'han d'especialitzar en vendre fora. La resta del món ens hem de fer, encara que no ho veiem massa clar, perquè clar, tendim a veure les notícies de casa i sembla que tot el món està fatal i una qüestió de pessimisme total, el món va bé. Tot el món, excepte alguns països d'Europa, entre els quals malauradament estem nosaltres, i Estats Units, la resta del món estan creixent com a locomotores, estan perfectes, estan creixent rapidíssimament, i per tant és hora d'anar-se'n a Sud-amèrica, que estan creixent a ritmes tremendos, és hora d'anar-se'n a l'Àfrica, que estan creixent al 6%, és hora d'anar-se'n a la Xina, a vendre, que estan creixent al 10, 11, 12%. Per tant, és un moment d'internacionalitzar l'economia. Hi ha un petit problema, i és que hem de lluitar contra lo car que està l'euro. Els nostres productors, malauradament, produeixen en euros i tots sabeu que l'euro està caríssim. Això què vol dir? Doncs que els productes catalans, per més bé que els facis, són molt cars. I, per tant, ens estem aquí barallant per intentar fer les coses bé, però, malauradament, formem part de l'euro I a qui interessa tenir l'euro car? Els alemanys. Aquest és el gran problema. El gran problema de l'euro, i jo insisteixo que jo no estic a favor de sortir de l'euro, malgrat que jo fa 10 anys escrivia que era una mala idea. Quan escrivia que era una mala idea, escrivia per això.
perquè a l'euro sempre manaran els del centre d'Europa, els alemanys. I faran que l'euro sigui car o sigui barat, faran que el tipus d'interès sigui alt o sigui baix, segons els hi convingui amb ells. Ara, per exemple, estan discutint si pugen els tipus d'interès. Clar, a un país on la gent està endeutada fins al clatell, com som nosaltres, pujar els tipus d'interès ens matarà. Serà una catàstrofe tremenda que pugin els tipus d'interès. Però als alemanys no els importa. Els alemanys diuen, escolta'm, a nosaltres ens interessa pujar els tipus d'interès, a nosaltres ens interessa refredar una mica l'economia i per això necessitem un euro fort, i si això ensorra Espanya, doncs escolta'm, per què pujaven el carro? Ells van al darrere. També reben, que per això reben amb Grècia. Ja veurem, perquè les seves exportacions, ells sí que exporten molt, però la major part de les seves exportacions són a Europa. I per tant, si l'euro està car o està barat, no importa. El que importa, el que tu has de mirar, que l'euro està car, si tu has de canviar de moneda. Si tu no canvies de moneda, el preu de l'euro en dòlars no t'afecta. I per tant, amb ells en aquests moments els interessa un euro fort, els interessa pujar els tipus d'interès, i a nosaltres ens interessa exactament el contrari. I és aquest el problema. Quan tu estàs en una unió monetària en la qual tu no manes i no sempre t'interessa el mateix que el jefe, què passa? Doncs que quan tu i el jefe us interessin coses diferents, qui mana és el jefe. I en aquest cas el jefe pujarà el tipus d'interès, no? Exactament. Però sí que té raó el Josep Oliver de que aquí la clau ha de ser les exportacions. Fins que l'economia interna no es recuperi, hem de tirar d'exportacions i hem d'obrir mercats per tot arreu, i aquest ha de ser l'esforç de les empreses catalanes. Però, professor, si la gran part d'exportacions d'Alemanya és a la zona euro, si tu baixes el tipus d'interès, per tant, potser baixes el teu producte, et compraran més. El que tu exportes serà més barat, i potser tu no guanyaràs tants diners a nivell així, però els altres tindran més capacitat de poder comprar-ho. Sí, però ells... Hi ha una part que sí, però ells en aquests moments no els interessa vendre tant, perquè ells ja estan creixent. Recorda que t'he dit abans. Què vol dir no els interessa vendre tant? Perquè ells estan... Si tu vens molt més, si la demanda és molt més gran que l'oferta, què passa? Que pugen els preus. Tu no pots produir més. Tu pots produir 100 i la demanda és de 120, però dins Europa hi ha demanda de 120, és a dir, tanta demanda té. Alemanya té una demanda de 120, recorda? Però de quins països? Si la majoria estan en crisi. Bueno, però el que importen els alemanys és els seus sectors, els seus mercats, una empresa alemana, Volkswagen, la BMW. La BMW produeix 10.000 cotxes, no? I els té tots venuts. Per vendre més cotxes ja no li interessa més, perquè no té prou capacitat de produir. Ja té tots els cotxes venuts. Uns els venen a la Xina, uns altres venen a Espanya, uns altres venen on sigui. Ja tenen tots els venuts. Aleshores, si segueixen pujant, si segueix pujant la demanda des del punt de vista del govern, dius, escolta, si segueix pujant la demanda, la BMW no pot produir més. Per tant, què farà si la demanda segueix pujant? Pujaran preus? La BMW dirà, escolta'm, aquí ens podem forrar, produint els mateixos 10.000 cotxes, podem vendre'ls 10% més car. Això fa pujar els preus, i els alemanys, degut al que els hi va passar durant la Primera Guerra Mundial, entre la Primera i la Segona Guerra Mundial, que van tenir una hiperinflació de centenars de milions de percentatges a l'any, és a dir, una inflació de centenars de milions per cent, o sigui, una bestiesa, els preus pujaven cada minut. Doncs això se'ls hi ha quedat gravat, i són gent que són obscenament antiinflació. I aleshores la seva obsessió és la inflació, i a la que veuen que la inflació comença a repuntar, la volen matar immediatament. I clar, si nosaltres estem allà passejant i diem, és que tenim uns deutes tremendos, i si ens pugen els tipus d'interès un punt, el govern espanyol deu 600.000 milions d'euros. 600.000 milions. Vale? Pujar un 1% són 6.000 milions. Només que pugi 1%. Per això, quan puja la prima de risc, Espanya es gasta 6.000 milions d'euros en un dia. Pugen el tipus d'interès a 1%. Per tant, és molt perillós. Per la gent que està endeutada, que els tipus d'interès pugin és molt dolent. Clar, si els alemanys diuen, no, l'important és la inflació. I escolta, i si peten els bancs espanyols, m'és igual, l'important és la inflació. I aquest és el problema, que tu estàs lligat de peus i mans amb uns tios que els interessen el contrari que tu. I el problema és que manen ells. Professor, avui s'ha guanyat el sou. Un comportament més ètic.
Clar, dius, bueno, o sigui, a mi la sensació que tinc és que li cobrarà un 11% més que Dominique Strauss-Kahn i ja està. I aleshores ho vestim aquí a canvi de que es portarà bé. Però, escolti, se suposa que... Estàs segur que són 325.000 euros i no dòlars? Perquè, clar, segons la nota que tinc jo, són euros. Ara ja euros. Si ho podem acabar de confirmar, si són euros o dòlars, per què? No, perquè com que el dòlar està molt baix, potser ella ha exigit un salari en euros, i aleshores, clar, quan baixa l'euro, el seu salari en dòlars puja. Jo puc entendre que ella que exigeixi un sou equiparable potser el que estava cobrant, no ho sé, però que a canvi, o sigui, que l'excusa sigui que es porti bé, home... No, jo crec que això no crec que li hagin imposat aquesta excusa, no sé d'on ha sortit aquesta notícia, però el que clarament aquesta és una institució que ara mateix és molt important per molts països, fa 5-6 anys... Euros, confirmem? Euros. 467.940 dòlars, 323.234 euros. De posar exemples d'èxits esportius perquè la resta de la societat, que figura que som més llestos i més preparats, aprenguem, perquè n'hi ha moltes coses que hem d'aprendre dels esports, doncs aquesta també és una lliçó que aquesta senyora, que la directora gerent del Fons Monetari, sempre li agrada dir que ella ha après la disciplina i l'èxit, l'ha après de ser un esportista d'èlit, en aquest cas de natació sincronitzada. La natació veig que té futur, perquè la nova dona d'Alberto de Mónaco també era nedadora, de Sud-àfrica. Vull dir que... No, a veure, la natació sincronitzada ha de ser complicadíssim. A part de necessitar la part atlètica, la força, per mantenir-se sobre l'aigua. La coreografia, hores i hores. A part del ritme i la capacitat de treballar en equip. I la respiració. 8 persones, que a vegades són 8, no? A vegades són 4, a vegades són 2, a vegades una sola, però 8 vegades... O una sola, no sé si n'hi ha, no? No sé. No seria sincronitzat, llavors, no? Dues, segur. Però que entrenen més de 8 hores al dia... Això sí. És tremendo. És una cosa, clar, les persones que estan dedicant a mundial, i per tant jo la conec una mica, i és una dona que sembla molt llesta, sap molt d'economia, encara que no hagi estudiat economia, a diferència de gairebé tots els francesos, parla perfectament l'anglès. Suposo que és perquè ella va estudiar als Estats Units quan era petita, i a més el seu pare era professor d'anglès a França, i això fa que països com els Estats Units doncs, l'hagin votat o l'hagin acceptat com a candidata, tot i que ara semblava que era el moment per posar una persona d'un país emergent. I com a cosa curiosa, a mi el que em crida l'atenció és que ella sempre posa com a una de les raons per les quals ha tingut èxit i ha fet les coses bé, tant en el món de l'empresa privada com en el món del sector públic, perquè ho ha fet bé a tot arreu, és que ella formava part de l'equip olímpic de natació sincronitzada. I això ella sempre diu que és una cosa que li he posat disciplina i una capacitat de treballar en equip que d'altres no tenen. I a mi, ja sabeu que a mi sempre m'agrada, encara que la gent pensi que els esportistes doncs, no tenen cultura, no tenen educació, doncs ja sabeu que a mi sempre m'agrada... Molt bé. I això és 11% més que el Trauss-Kahn. Molt bé. A veure, a canvi de que es porti bé. Això no sé d'on ha sortit aquesta notícia, però a veure, tots els directius de les grans institucions internacionals, aquesta, Banc Mundial, les Nacions Unides, els Consells Europeus, tothom, en teoria, té l'obligació de comportar-se èticament, i per tant no crec que se li pagui més per comportar-se èticament, perquè està dins de les obligacions del càrrec comportar-se èticament. Sí que m'ha cridat l'atenció que no és economista. Sí. Aquesta dona és, de fet, és la primera dona que és directora gerent del Fons Monetari. També havia sigut la primera dona que ha sigut ministra d'Economia d'un país del G8. En un moment de crisi a tota Europa doncs, ha sigut de les que millor ha sapigut portar el seu país durant aquesta crisi. Fins i tot ha tingut mencions honorífiques en els diaris que és la millor ministra d'Economia de tots els països de la Unió Europea. I és una dona que jo
ella forma part del Fòrum Econòmic. Entrem en matèria. Una de les notícies perquè n'hi ha moltes avui econòmiques, que m'han cridat l'atenció, a veure què en pensa el professor, és que Christine Lagarde, que serà, bueno, és ja la nova capdavantera del Fons Monetari Internacional, cobrarà un 11% més que Dominique Strauss-Kahn al capdavant del Fons Monetari. Mira. Uns 325.000 euros l'any. Ho ha confirmat el mateix organisme, que a canvi, i per evitar nous escàndols, exigirà a Lagarde un comportament més ètic. El Teddy Bautista cobrava, si no fa el mateix, Doncs miri, però potser el nou Teddy Bautista, que no sé, ja veurem qui és, potser serà Víctor Manuel o vés a saber qui, potser també li diran que en contrapartida doncs li exigiran un comportament més ètic. Home, com a argument em sembla molt pobre, no? O sigui, tu cobraràs un 11% més, però a canvi t'has de portar bé. Home, però escolti, ja se suposa, no?, que el càrrec implica que et portis bé? Sí, bueno, i el Dominique Strauss-Kahn, fins a nova ordre, s'ha portat bé. Per això li dic. Fins que no sigui declarat culpable és innocent. I per tant no entenc ben bé què vol dir això de que s'ha de portar bé. Bueno, però bueno, està bé que... Li exigiran